2020. El primer punt, com bé haureu pogut veure a l'ordre del dia del present ple, és lectura del manifest institucional en honor a la regidora Núria Marés de les Heres i minut de silenci. Si us sembla, procedirem a la lectura del manifest i després ens aixecarem i farem un minut de silenci en honor a la Núria. Homenatge institucional a la Núria Marés. Avui, 30 de novembre de 2020, volem aprofitar el present ple per rendir homenatge a la Núria Marés de les Heres, regidora de l'Ajuntament de Breda des del passat 13 de juny de 2015 i fins a la seva renúncia, acceptada pel ple del passat 5 d'octubre. Malauradament, els motius de la renúncia eren de salut, fet que va comportar la seva mort el passat 24 d'octubre. Des de la més alta institució municipal volem rendir homenatge a la regidora, companya de govern i amiga Núria Marés. Regidora de Festes, Ciutadania i Gent Gran del juny de 2015 al juny de 2019 i a partir d'aleshores regidora de Festes i Igualtat, la Núria Marés ha estat una regidora constant, dedicada plenament a les seves àrees i a la vida municipal. De tarannà directe, verb àgil i sovint amb un caràcter contundent molt propi de la seva manera de ser, la Núria ha estat una regidora efectiva, resolutiva i plenament responsable de totes les seves àrees governamentals. Quan quelcom queia sobre la taula de la Núria, podies estar tranquil que se'n cuidaria de manera discreta, efectiva i directa. Regidora efectiva i companya de viatge, fidel, omnipresent i capaç de transigir pel bé comú malgrat les possibles discrepàncies. Companya de govern amb qui sempre podies confiar i delegar qualsevol responsabilitat. Ella hi era sempre, malgrat les seves múltiples ocupacions. Una regidora que feia equip, que aportava, que sumava, que ajudava a l'esperit d'equip, cohesionava i construïa. Alguns són més d'abstraccions teòriques, ella era dona d'acció. Sovint assentava càtedra i els demés membres de l'equip de govern combregàvem. Res més a dir, paraula de Núria, tenia tota la raó del món. Companya de viatge i amiga de vida. 1001 experiències viscudes al llarg de la darrera dècada. Des dels inicis de la fundació de la secció local d'Esquerra a Breda, ella va ser des del primer minut un pilar primigeni fonamental del nou projecte polític que s'estava construint aleshores. Des dels inicis, per allà un llunyà 2017, passant per l'entrada a l'equip de govern el 2015 i acabant amb tots els dilluns de junta de govern compartits, amb tots els caps de setmana de dinars, sopars, festes, festetes i de més que hi ha al llarg del calendari anual. Totes les hores entre setmana, a les tardes, dedicades a desfogar-nos del dia a dia, de les emprenyades, de les alegries, de les decepcions. Projectes que arrenquen, projectes que s'estavellen, pedres pel camí, llums, ombres. La vida mateixa, sintetitzada en el si d'un col·lectiu humà i una relació d'amistat que ho entreteixeix tot lentament, però de manera inexorable. 1001 experiències viscudes i totes superades pel convenciment immortal d'estar treballant plegats per un bé superior. Treballar pel nostre poble i per la nostra gent. Treballar per fer de la nostra vila un lloc millor per deixar els nostres fills i nets. Compromís indestructible que la Núria va fer seu des del primer moment i que sempre va seguir. Fins i tot en els moments on la motxilla que carregava pesava molt, era capaç d'aixecar el cap i posar per davant el compromís col·lectiu per davant d'altres coses. Compromís amb nosaltres, compromís amb el projecte, compromís amb el poble, compromís amb la nostra gent. Regidora, companya de govern, amiga, no ens en podem estar de dir-te que has marxat massa aviat. El sentiment de buit i de pèrdua que has deixat darrere teu és difícilment explicable en paraules. T'enyorem des del mateix dia que ens vas dir que deixaves l'acte de regidora per dedicar-te plenament a tu i a la teva salut. T'enyorem els dilluns a junta de govern. T'enyorem els dilluns, i els dimarts, i els dimecres, i els dijous, i els divendres, i els dissabtes i els diumenges, i tornen a arribar el dilluns de junta i et continuem enyorant. El teu buit és present, però de la mateixa manera que ens entristeix, també ens ha d'omplir d'orgull. Orgull perquè això vol dir que les petjades de la teva vida són inesborrables i mentre et recordem, hi haurà una part de tu que no ens deixarà mai. Te'n vas massa aviat, Núria, i amb tu una part del nostre projecte polític,
una part de l'equip de govern i una part de cadascú de nosaltres. La teva és una pèrdua col·lectiva. El teu poble, la teva gent, la teva família, tots et trobem a faltar, Núria. Res tan senzill, però res tan profund. Et trobem a faltar. I com que et trobem a faltar, no t'oblidarem mai. I així mantindrem la teva flama encesa dins de cadascú de nosaltres. Allà on siguis, Núria, de ben segur que continuaràs lluitant pel que és just i noble. Canya el mico, que diuen. Siguis on siguis, mira'ns amb un somriure als ulls i, sisplau, no deixis mai de ser tu mateixa. Gràcies per tot, Núria. Et trobem molt a faltar. Ja tinc espai. Un cop llegit